Vol fer-se contra Rakitic, Rakitic per Messi, Messi per la dreta, ataca Messi, han deixat a l'Anglès darrere, continua Messi, també es fa Narri, continua Messi, Messi dins l'àrea, continua Messi, la passada, Messi buscant Luisito, encara la xilena, gol! Gol de l'Uruguaixo! Gol de l'Uruguaixo! Xilena, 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 barraca! Xilena, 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 barraca! Messi que l'ha centrat, li ha quedat per allà mig morta, veu com la pilota cau i la xilena de Luisito Barraca. Que bé li ha deixat Mercado la piloteta, que bé ho ha vist l'uruguaixo, Barraca del Barça, Barraca de Luisito Suárez, minut 25, Barça 1, Sevilla 0. No entra a l'àrea, el control de Neymar, continua Neymar, la deixa enrere, apareix Luisito, el xut de Luisito, la deixa enrere Messi, gol! Gol de Messi, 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 gol del Messi, gol de Messi, gol del Barça! Gol de Messi, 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 gol del Barça! La MSN més forta que mai! La MSN més forta que mai! Messi, Suárez, Neymar! Messi, Suárez, Neymar, Neymar, Messi, Luisito! Mare meva, Leo! Mare meva, Luis! Mare meva, Neymar! Com juguen aquests tres tios! Gol de Leo Messi, la jugada perfecta de Neymar per banda, la passada enrere, Luisito veu que el veí està allà i diu té veí, té que te la deixo, i Messi amb la dreta, amb l'interior, amb pausa, amb tranquil·litat, amb calma, Barraca de Messi, plou perquè ploren a Madrid, minut 28 al Camp Nou, Barça 2, Sevilla 0. Luisito que pot arribar Messi, el xut de Messi, gol! Quina bèstia, Déu meu! Xau gol, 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 gol de Leo, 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 gol de Leo, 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 Messi! La pilota que queda per allà mig rebotada d'un corna i apareix el més gran de tots els temps i Barraca de Messi, gol del Barça, gol de Messi, sí, de l'empala, l'únic lloc on hi havia un foradet, ajustadet allà al pal entre tota la defensa i Barraca, és molt bo Messi, minut 33, sí, 33 de la primera part, 3-3-3, Barça 3, Sevilla 0.